Creació de línies concèntriques amb el GIMP. Quan llegim un còmic o un manga, ens donem compte que moltes vegades l'autor el que ha fet ha sigut dibuixar línies que van cap al centre, o sigui, línies concèntriques, per destacar una acció, fer un efecte de sorpresa, o senzillament fer que ens fixem més un personatge o el que sigui. Doncs això serà el que farem amb el GIMP i d'aquesta manera ens evitarem fer moltes línies a mà, que és una feina força laboriosa. Doncs bé, amb el GIMP l'obro i obro un nou fitxer. Ara mateix no té més importància la mesura que estic donant, és només per fer un exemple. I bé, abans d'importar l'imatge, perquè quedi més maco, faré un petit filtre, no? Vaig a filtre, compon, núvols i núvols de diferència. Em quedarà més maco. Ara mateix no té més importància. No té valor per al tutorial que estem fent. Doncs bé, la finestra del dibuix, vaig a fitxer, obre com a capes i agafo un dibuix. Tampoc té més importància per fer el radial. Les línies concèntriques és només perquè hi hagi alguna cosa al centre que quedi més bé. Molt bé. Ja ho tenim aquí. Doncs ara sí, ara farem l'efecte. Faig una nova capa i l'anomenaré radial. Que sigui transparent. Molt bé, la tinc aquí davant de tot. La selecciono i ara me'n vaig a filtres, compon, ratllat radial. I bé, ara explicaré què són cada paràmetre d'aquests. Nombre de línies. Bé, això és el número de línies que tindrà. 200 són moltes línies, per tant, les reduiré força. Li diré unes 60 línies. Definició de graus. Bé, la definició de graus és que les línies van cap al centre, però no són línies rectes, serien triangles. Hi ha un grau al final de la línia que seria el que ens marcaria com s'obre la línia, no? I fa una mena de triangle. No ens interessa gaire, per tant el que farem serà reduir-ho força. I reduirem, jo posaré a 1. Ja ens pot interessar una miqueta que hi hagi cert angle, que siguin més gruixudes, però vaja, no gaire. Radi de desplaçament és el radi en el qual les línies desapareixen. Si jo l'augmento, les línies desapareixeran més lluny. Si el disminueixo, les línies desapareixeran més prop. I aleatorietat és si les línies més o menys van totes iguals, acaben al mateix punt, no? Com si aquí hi hagués un cercle i quedessin totes a tocar-lo. O si, per al contrari, una acaba més lluny, l'altra més prop, etc. Doncs bé, jo li posaré 40, perquè vull que faci aquest efecte que ens interessa. Doncs ara li donaré a l'OK i veiem com comença a fer-me les línies. Veieu? Aquí el radi de desplaçament potser l'hauria de baixar una miqueta. O no, ja està prou bé. D'acord? Doncs bé, aquí ho tenim. En aquesta capa tenim el que és la radial i ens interessa que estigui dalt de tot. Molt bé, ja està. Ja sabeu com fer-ho, espero que us hagi agradat el tutorial i que us sigui útil per dibuixar molt.